La meva llengua materna és el valencià. La meva llengua materna és el valencià. La meva llengua és el valencià. La llengua naix amb tu. T'agafa la mà i mai no et solta. La respires, t'alimentes d'ella, et dona alè i paraules per endinsar-te al món. La llengua és el camí per a expressar la identitat, el lloc d'origen, la pertinença. Som de la llengua en què vam créixer, en què la mare ens va parlar per primer cop, en què riem amb qui ens acompanya, en què llegim, en què estimem, en què imaginem l'univers en què vivim. Com traduiríem la nostra essència sense una llengua pròpia? Com abraçaríem l'estima, l'enyorança o la tristor? Com descriuríem el vertigen d'un capvespre, l'alba, la mar, la terra, l'horta, els fruits, el clima, els pobles, la vida? Com compartiríem converses, històries o arrels? Com seríem nosaltres si la llengua no fora la nostra segona pell? La meva llengua materna és el valencià. Parle valencià des que naixi. Cante en valencià. Llisc, escric i parle sobre llibres en valencià. Faig humor en valencià. Somie i estime en valencià. Actue en valencià i la meva llengua és l'art. La meva llengua materna és el valencià. Comunique en valencià. La meva llengua és rebel. La meva llengua és ingovernable. La meva llengua materna no és el valencià. Així tot, és la llengua en què eduque al meu fill. El valencià no és la meva llengua materna, però l'he après i ara és la meva eina de treball. Estime esta llengua com si fora la materna i la parle per a preservar-la. 21 de febrer, Dia Internacional de la Llengua Materna, amb l'objectiu de preservar i protegir tots els idiomes i dialectes que es parlen al món.